Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dilluns. Avui, en el temps de l'entrevista del programa, ens acompanya Hermán Pinedo, el conseller de Patrimoni de l'Ajuntament de Tarragona, perquè, entre d'altres coses, hem de recordar que a finals d'aquesta setmana, el proper diumenge, arrenca l'edició número 24 del Festival Tarracó Viva. Hermán Pinedo, molt bon dia. Molt bon dia, què tal? De Tarracó Viva, del festival, en vam parlar àmpliament la setmana passada amb el seu director, sí, amb el seu creador, amb Magí Seritjol, però a vostè d'entrada li vull preguntar per les dificultats pressupostàries que ha presentat el festival, que finalment s'han pogut salvar, i reconèixer, per exemple, Magí Seritjol en la setmana passada en aquesta entrevista, que el subjectiu és fer el festival a partir de les aportacions assignades. Però ha estat especialment dificultós poder... Ha estat complicadíssim, perquè disposàvem l'any passat de 220.000 euros i enguany, amb el pressupost prorrogat, disposàvem de 180.000. Per tant, fer un festival que recuperava la normalitat amb 180.000 euros era molt complicat. Vam fer una modificació de crèdit de 40.000 euros al mes de març, si no recordo malament, i amb això vam poder arribar als 220.000 euros que ens permeten fer un festival una mica recuperant la normalitat de 2019. En tot cas, ens hauria agradat comptar amb més diners, però, com ja vostè sap, el pressupost no es va aprovar al final de l'any 2021 i, per tant, doncs, con lo que pudimos, hemos hecho un gran festival. Mm-hmm. Més enllà d'aquest fet concret d'aquest any, creu vostè que després de 3 anys com a conseller de Patrimoni de l'Ajuntament de Tarragona que el festival necessitaria blindar-se, entre cometes, de vicissituds polítiques i pressupostàries i tenir d'alguna manera una base més ferma per poder treballar? El festival necessita blindar-se i el festival necessita un suport econòmic i institucional molt més gran. I en això estem treballant. Per què? Perquè hem viscut 2 edicions molt complicades. 2020 i 2021 han sigut complicadíssimes. Recordar que vam fer 2 edicions en 6 mesos aproximadament, per tant, a l'octubre del 20 i al maig del 21. I en aquest sentit, el que hauríem de fer com a ciutat, ja no com a responsable polític de patrimoni, com a ciutat és blindar el Festival de Tarragó Viva, dotar-lo pressupostàriament amb molt més diners del que hi ha ara i també, evidentment, apostar per l'evolució d'aquest festival que l'any vinent compleix 25 anys i, per tant, jo crec que necessita una renovació. Mm-hmm. En renovació en quin sentit? Perquè precisament d'aquesta 25a edició també en parlàvem la setmana passada amb Magí Seritjol. Hauria de ser segurament un festival especial que, a més, commemorarà el centenari, els 100 anys de l'inici de les excavacions a la necròpolis paleocristiana. De la necròpolis, mm-hmm. Exactament. En què consistiria aquesta renovació, segons de vostè? De fet, enguany celebrem, diguéssim, les grandes descobertes de la història de l'arqueologia, per tant, centenaris i bicentenaris de Tutankamon, de Champollion, de Troia, etc. I el que volem és que l'any vinent sigui una edició centrada en les grandes descobertes de Tàrraco. Per tant, amb això, amb aquest, diguéssim, espírit, amb aquest títol que portarà l'any vinent, el que farem serà, o el que volem fer, serà un canvi molt important a com es fa el festival. I això què vol dir? Una pregunta. Per què no podem transportar o fer el festival tot l'any als monuments? Per què no podem traslladar la realitat de la Tàrraco romana en el dia a dia dels monuments, no? Per aquí va el tema. Per tant, el que volem és aconseguir que quan tu vagis al Fòrum Colonial, al Fòrum Colonial, a l'amfiteatre o a les muralles, tu puguis veure en qualsevol moment de l'any que estàs veient una recreació històrica i entendre com funcionava tot això. Per aquesta reflexió que fa ara en veu alta davant d'aquest micròfon, és factible, és real, és un objectiu que s'ha proposat precisament de cara a la 25a edició de Tarracó Viva? És el gran objectiu. Juntament amb això, també volem internacionalitzar molt més el festival, però el gran objectiu és que la gent pugui gaudir del festival no només 2 setmanes al maig, sinó més temps, la resta de l'any, si es pot. Mm-hmm. Tàrraco Viva tot l'any, i Tàrraco Viva també, li pregunto per un projecte que va quedar guardat en un calaix fa anys, Tàrraco Viva en un espai permanent, això insisteixo, és abans que vostè fos regidor de patrimoni, el projecte Colònia Tàrraco, no? Al recinte firal. Hi ha la possibilitat de recuperar aquest projecte o realment és d'una ambició tan gran que això ara mateix és impossible? Jo crec que el festival Tàrraco Viva s'ha de traslladar als monuments permanentment, perquè és l'espai on ens sentem millor com era la vida romana fa 2.000 anys.
Ara, per la pregunta que vostè em fa, jo crec que això ara mateix no és possible per una qüestió pressupostària, principalment. Mm-hmm. En qualsevol cas, vostè garanteix que de cara a l'any que ve, malgrat les possibles dificultats que pugui haver-hi pressupostàries, el festival, tenint en compte això, els 25 anys, tindrà una dotació de diners més gran que la d'aquest any? Jo espero que sí, perquè l'any vinent pensi vostè que és any electoral i, per tant, entenc que tothom voldrà governar, tots, el que governi, qui governi, no? Però tots voldran governar amb un pressupost aprovat. Per tant, jo entenc que serà més fàcil l'any 2023 aprovar un pressupost. Mm-hmm. Hem parlat molt de l'any que ve, però encara parlem un moment. Sí, sí. Ja vam parlar molt la setmana passada amb Magí Seritjol, però recordem que avui, per exemple, es posen a la venda les entrades i les invitacions. Exacte. La majoria d'activitats són gratuïtes, ni algunes de pagament. Com definiria aquesta edició número 24 després dels dos anys tan complicats de pandèmia? Una edició que recupera la normalitat, que la gent crec que gaudirà moltíssim, perquè per primera vegada en dos anys, que es diu Ràpid, podrem gaudir de tots els espais de la ciutat d'una manera normal i, per tant, també omplir aforaments, fer més activitats, més de 300 activitats, i amb un tema que crec que serà molt interessant per a la gent, sobretot per a la gent doncs, de Tarragona, però també per a la gent jove especialment. Per tant, jo animo a la gent, a tothom, que s'apropi al Festival Tarracoviva, que comenci a reservar entrades des d'avui mateix. Són preus molt accessibles, molts gratuïts, i unes quantes activitats a 2 i 3 euros, i si no també existeix la possibilitat, i això és una cosa que hem treballat moltíssim, de ver tot per streaming. Uh-huh. Per tant, també l'aposta per digitalitzar, no? Fer arribar a molt més gent el festival, és una cosa que en la que hem treballat moltíssim i que ara estem aconseguint. Hi haurà pràcticament 300 activitats durant aquests 15 dies, del 15 al 29 de maig, sí, en diferents espais de la ciutat. Com sempre, els monuments seran escenaris naturals de moltes, correcte, d'aquestes activitats. Correcte. Així que, en aquesta segona part de l'entrevista, a Armand Pinedo li proposo parlar d'algunes d'aquests monuments i de projectes i de coses que potser s'han quedat estancades o no, o que estan, sí, evolucionant. Li pregunto d'entrada per Porta Tàrraco i per l'espai de la plaça del Pallol, que acostuma, sí, a ser precisament l'espai de benvinguda al visitant de fora. Aquí hi ha algunes novetats i un projecte important. Els ciutadans poden veure des de fa temps obres al voltant de la Volta del Pallol. Recordem que la maqueta s'ha traslladat també temporalment. Sí. En quin moment, com estan les obres al voltant del projecte de Porta Tàrraco? Doncs miri, recordi que aquest projecte són tres pates. Per una banda, l'antiga audiència. Li puc avançar ja, crec que és la primera vegada que ho dic, que el 6 de juny començaran les obres en l'antiga audiència. Això vol dir que convertirem l'espai actual de l'antiga audiència en la nova oficina de turisme de la ciutat, tant de la Generalitat com de l'Ajuntament. Traslladem les oficines del Departament de Cultura cap a l'antic Ajuntament i les de turisme cap a l'antiga audiència. Per tant, començarem ja al juny aquestes obres a l'antiga audiència. Perdoni. Ho dic per intentar, sí, aclarir-ho. És a dir, totes les l'antiga audiència serà la gran oficina de turisme de la ciutat. Correcte. I tant de la Generalitat com de l'Ajuntament. Uh-huh. L'oficina de turisme de la Generalitat, recordem aquella del carrer Fortuny, que desapareix. En principi sí. Uh-huh. No és competència meva, però sí, en principi sí. I turisme de l'antic Ajuntament, que està, diguéssim, al carrer Major, doncs es trasllada a l'antiga audiència també. Però tant, això serà una realitat quan? Perquè calculo que necessitaran un temps de... Pensi una cosa. Tarracoviva va estar justificat al desembre del 22. Això vol dir que abans del desembre ha d'estar acabat tot això. Tot el projecte de... Tot el projecte. Per tant, Porta Tàrraco. Antiga audiència, per una banda. Que fent aquest canvi començarem ja al juny a treballar, diguéssim, a nivell pràctic, allà. La guingueta del Camp de Mar, que he parlat alguna vegada d'ella, que hem tingut un problema que ara el parlarem, que és que ha quedat de ser el concurs i hem tornat a treure el concurs amb la pujada corresponent de preus perquè les empreses es puguin presentar. Perquè ara parlarem, o m'agradaria parlar, si vostè vol, de la pujada de preus i el problema que ens suposa això amb la situació actual. I després, evidentment, la part més important, la de la Volta del Pallol, que està pendent de l'actuació a l'Agapito i que estem treballant ja. Tenim, entre cometes, tot preparat, software, hardware, projecte, tot això, perquè després de l'estiu es pugui instal·lar aquesta estructura, uh-huh, aquesta instal·lació dins de la Volta. Entrant, doncs, en els detalls d'aquestes tres potes que ens deia al voltant de la plaça del Pallol. El tema de l'antiga audiència és el que, sí, està més clar, perquè és, el, entre cometes, el més fàcil de fer. Correcte. Uh-huh. Quan seria l'intercanvi, doncs, d'oficines de turisme i de cultura? Jo crec que a finals d'any. Jo comptaria
per al Nadal, més o menys, estarà fet el canvi. Per tant, l'antiga audiència estarà tancada provisionalment durant un temps? Aquest estiu estarà tancada, sí. I la maqueta es podrà veure... a la Torre d'Advocats, que està a l'esquerra, a l'entrada cap a l'esquerra de l'antiga audiència, doncs està instal·lada i crec que és un bon lloc per que estigui. Molt bé. La guingueta de... És a dir, que es quedaria allà, creu? No, la guingueta no, aniria... va a la volta. La volta el que tindrà, el Ricard, és un espai amb la maqueta dins com a protagonista de l'espai i amb tota una sèrie de mappings, projectes visuals, no, projeccions, tot això que ens explicaran com era Tarraco fa 2.000 anys i serà la portada d'entrada, Porta Tarraco, a la ciutat. Uh-huh. Per tant, farem una cosa molt, molt xula, una espècie de centre d'interpretació de la ciutat de Tarraco. A la volta del Paiol, recordem-ho, i ha d'estar acabat abans de final d'any. Exacte. Perquè hi ha uns diners europeus... De la Generalitat. Ah, de la Generalitat, perdó. I això serà la joia de la corona, crec, d'aquesta, o una de les joies d'aquesta legislatura, i jo he vist el projecte ja, he vist, diguéssim, el material, diguéssim, que hi haurà a la volta, i és impressionant. Mm-hmm. I el tema de la guingueta del Camp de Mar, que ha quedat de ser, com deia, aquest concurs, això què ser, suposa? Suposa, doncs, que s'endarrereixi una mica més, ara estem ja amb el procés solucionat, i ara comencem otra vegada, una altra vegada, a la licitació, però ja molt més ràpida, per un procés administratiu que ara no toca, però bueno, que ho fem de manera molt més ràpida, amb una pujada del 20%, més o menys, del preu inicial. Uh-huh. I això és un problema que ens estem trobant amb tot. És un problema que suposa, doncs, aleshores, aquest augment de preus? Que poden quedar concursos deserts? Està passant a tota Catalunya, que jo sàpiga, que concursos estan quedant deserts. Perquè els preus que tu preveies a finals del 21, ara no valen. Per què? Per el tema de la guerra, per el tema de l'inflació. Clar, amb tot això ens trobem que el que valia abans 10, ara val 12. Uh-huh. Clar, però els proveïdors, o amb obres ja començades, per exemple, que l'Agapito estava pressupostat en 1.200.000. Ara què passa? Que els materials, el ferro, està pujant. Per tant, el preu de fa 3 mesos, ara no val. Per tant, actualitzem preus i això suposa un increment de costos. Mm-hmm. Però bueno, és el que hi ha i el que ens trobem cada dia. Un increment de costos i també pot suposar endarreriment d'obres. Per exemple, a Cala Agapito, com estan les obres que s'hi estan realitzant? A Cala Agapito jo crec que portem una mica de retras, una mica, parlem de setmanes, perquè vam sortir dins de l'edifici de Cala Agapito unes restes arqueològiques molt complicades, bàsicament perquè la gent m'entengui, uns forats grandíssims dins de la volta. Sembla que a l'època medieval, dins de la torre romana, havien fet aljibes, havien fet pous, havien fet cosetes que suposaven grans forats dins de la pròpia Cala Agapito, dins de la pròpia torre romana. Què passa? Que això suposa endarreriments a nivell de terminis i canvi en els càlculs que es fan a nivell d'estructura. Per tant, ens hem trobat algun problema, com és normal en qualsevol obra arqueològica, però bueno, estem bé. Amb tot això que estem comentant, senyor Pinedo, aleshores, què representarà la plaça del Paiol? Tot l'entorn de la plaça del Paiol? Serà, d'alguna manera, això, Porta Tàrraco, l'espai de benvinguda al visitant? Si tot va bé, que ha d'anar bé, perquè depenent dos subvencions d'això, serà el gran centre de recepció de visitants de la ciutat de Tàrraco. Entraran per l'Avinguda Catalunya, Portal de Roser, i allí hi haurà la guingueta aquesta de la que parlo, amb una concessió que tindrà un bar, una mica d'espai de descans, i a partir d'aquí, entrada per Portal de Roser, entrada al Port de Tàrraco, a tot aquest inici de la història de Tàrraco, que serà una xulada, ja s'ho avanço, i també l'oficina de turisme. Per tant, des d'aquí ja començarà la visita a la ciutat. Li proposo canviar d'escenari. Deixem la plaça del Paiol i anem al Fòrum de la Colònia, perquè aquí també s'ha parlat darrerament de la possibilitat de millorar tota l'accessibilitat, de fer-hi una intervenció. I això crec que també depèn de subvencions, en aquest cas de fons europeus. De fons europeus, i això... que serà una mica més llarg, perquè això durarà fins al 2026, per tant, és un projecte 2022-2026, serà, per mi, opinió personal, el gran projecte de ciutat que tindrem els propers 4-5 anys. Per què? Perquè convertirem un espai que, per mi, ara mateix no té sentit dins la ciutat, és un espai, diguéssim, un bolet, com sempre es parla, serà el gran centre a nivell de sostenibilitat
de parc, d'espai amable, d'espai on tu te pots seure a llegir un llibre tranquil·lament o de prendre alguna cosa al costat, doncs un espai d'oci, de descans de la ciutat. Recuperem aquell concepte antic, no, d'Illa Corsini amb aquest projecte, un projecte molt gran de 3 milions d'euros, és importantíssim, amb una perspectiva moderna, amb una perspectiva de segle XXI. De fet, ara estem fent un estudi per incorporar-ho al projecte d'urbanístic amb perspectiva de gènere, perquè tot això sigui el més inclusiu possible, i també estudis energètics de sostenibilitat, d'eficiència energètica i també instal·lació de xarxes wifi, instal·lació, doncs, de totes les comoditats del segle XXI, perquè això sigui un espai molt més amable del que hi és, i també la musicació. Però aleshores el projecte ja està molt avançat en la redacció? Li queden moltes coses encara per concretar? El projecte ho estem actualitzant. Pensem que partint d'un projecte d'1.200.000 i ara tenim 3 milions, per tant el que hem fet és, si tenim un projecte d'1.200.000 i tenim l'oportunitat de fer un gran projecte, a mi m'agrada fer projectes ambiciosos i crec que ja toca fer un projecte molt ambiciós a Tarragona a nivell de patrimoni, i aquest ho serà. Això vol dir que actualitzem en aquests 6 mesos d'any que queden el projecte antic del Fòrum Colonial, i al gener del 2023 estarem en disposició ja de començar l'actuació in situ. I quina subvenció o a quants diners europeus aspiren per tirar endavant el projecte? 3 milions d'euros que venen de la Secretaria d'Estat de Turisme, i per tant ens toquen a cada ciutat patrimoni de la humanitat d'Espanya 3 milions, i aquí doncs aprofitarem tot això per remodelar no només el Fòrum Colonial, que serà ja no un espai arqueològic sinó un parc arqueològic, i també els carrers del voltant, carrer Cervantes, carrer Lleida, carrer Soler, això canviarà moltíssim. Fora la tanca, m'imagino, no? Fora la tanca i peatonalització del carrer Soler i el carrer Cervantes. Per tant, tanquem parcialment el pas dels cotxes. Però aleshores, amb aquests 3 milions que diu que arribaran de la Secretaria d'Estat de Turisme, això vol dir que ja els diners estan garantits? Els diners estan garantidíssims. I per tant, esperem que en els propers setmanes, fins i tot com a molt mesos, abans del juliol, arribaran de cop els 3 milions. Més coses. Si hi ha un escenari habitual o típic o bonic per Tarracoviva és l'amfiteatre. Com tenim l'amfiteatre per aquesta Tarracoviva, per aquest estiu? I, en fi, ara fins on podem accedir-hi i quines són les previsions si és que podem ampliar accessos i estada a l'amfiteatre? En 30 segons. El 2019 van tancar l'amfiteatre perquè això no era segur. Hem fet moltíssima feina perquè això, de conservació, de prevenció, perquè això sigui segur. Ara, podem passar l'amfiteatre, encara no podem accedir a les grades perquè no sabem en quin estat es troben i tampoc sabem com afecta la via del tren a l'estat de les grades. Per tant, ara què estem fent? Estem cosint, a fer un projecte per cosir aquesta esquerda gran que tenim a l'amfiteatre, que està estintolada i que ens costa als tarragonins i tarragonines 2.500 euros mensuals, 30.000 a l'any. Estem fent un projecte per cosir això, que això estarà en guany també, i estem impulsant un projecte de monitorització del monument per entendre i veure de quina manera afecta el pas dels trens per la via. Ara bé, una notícia molt important de fa 3 dies. Adif, Ministeri de Fomento, ha tret una licitació per fer el seu propi estudi de cara a l'afectació del pas de les mercaderies, aquestes grans mercaderies del tercer fil noves, en l'amfiteatre. Un projecte de 1.700.000 que hem pelejat naltros i que, per tant, també crec que Tarragona s'ha de sentir orgullosa d'aconseguir aquest projecte, perquè Adif, diguéssim, a vegades és una mica complicada. Per tant, hem aconseguit com a ciutat que Adif pagui un projecte de 1,8 milions d'euros a 3 anys, i estem molt contents de que això es faci. Evidentment, nosaltres, a banda d'aquest projecte que farà Adif d'estudi de monitorització, farem el nostre propi. Ara bé, si els resultats d'aquest informe suposessin algun risc, és a dir, que el pas de trens de mercaderia suposessin algun risc pel monument, això sí que pot ser un problema per la ciutat, no? És que ja és un problema. És que, si ho dic molt sincerament, la via no hauria de passar per allà. No té sentit, sí, no que la via del tren passi a 10-15 metres d'un amfiteatre romà que és patrimoni mundial. Ara bé, si trobem que l'afectació dels trens és molt gran, evidentment haurem de fer una inversió molt important per garantir l'estabilitat i la seguretat de l'amfiteatre. Anem de l'amfiteatre al cor de la ciutat, plaça dels Sedassos. Vostè fa un any anunciava un procés participatiu que no s'ha dut a terme. Sí, ho vam fer. Però no s'ha aplicat perquè
les grades del circ en aquella plaça dels Sedassos les tenim igual que fa un any. Mire, i que fa dos. Això intento ser sempre molt sincer amb tot això. Perdó. Això és un desastre. Un desastre perquè unes grades que se'n van demanar mitjançant una subvenció de l'1,5% cultural, això que tenim ja acabat, perquè està acabat, perquè ho vam acabar en altres, perquè el 2019 això tenia un desgavell increïble i ho hem acabat, ens trobem que no compleix normativa. I això em sembla una barbaritat. Que una grada en la que ens gastem de diners públics 300.000 euros no compleixi normativa, diguéssim, per a que bulli gent. Què estem fent ara? Parlant, evidentment, amb el Ministeri de Fomento per explicar-los el que ha passat, doncs fer unes actuacions, que ja tenim fet el projecte, unes actuacions per garantir que aquestes grades siguin segures, perquè aquestes grades s'han d'utilitzar. Però, clar, jo arribo allà, començo a investigar una mica i em trobo amb què? Amb el projecte acabat, les grades no compleixin normativa, cosa que em sembla una aberració. No va passar res. Ho estem solucionant i jo espero que en els propers mesos, 2, 3, 4 mesos com a molt, estigui solucionat. I per tant es podrien obrir amb normalitat? Jo tinc moltes ganes, Ricard, perquè estic molt cansat d'aquest tema. Però no tem precisament que es puguin, entre cometes, destrossar les restes de les grades del CIRS? Si hi ha actituds incíviques? Les restes estan protegides, però evidentment no podem evitar, no podem estar darrere la gent per seguir-la, no? Però jo espero que la gent tingui un concepte cívic de l'ús de l'espai públic. Ha parlat d'aberració, quan citàvem això de la plaça dels Sedassos. Si també hi ha una aberració de l'any passat, és el cas de la Torre Minerva. Sí. Com està la investigació d'aquella aberració, seguint les seves doncs, paraules? La investigació interna de l'Ajuntament va determinar, jo aquí no entro, i això ho fan serveis jurídics, va determinar que no hi havia responsabilitat per part de ningú de l'Ajuntament, i estem a l'espera de la investigació judicial que farà el jutge. Això va ser un desastre. Jo ho vaig passar personalment molt malament. No vaig entendre mai, ni ho acabo d'entendre encara, per què va passar, però és un símptoma de la realitat patrimonial que tenim a Tarragona. A Tarragona hem d'anar tots a una. No podem anar tots, cadascun per el seu costat. I això no dependerà de Hermán Pinedo, que al final Hermán Pinedo marxarà i vindrà un altre. Depèn de que com a ciutat entenem que el patrimoni és molt més important que els egos. I això que estic dient és molt important aquí, eh? El patrimoni és més important que els egos d'alguns. Per tant, anem a treballar conjuntament i anem a salvaguardar el nostre patrimoni. M'explico? Sí, sí. Li anava a preguntar aleshores una altra cosa sobre el Tots a l'Una. Clar, la conservació i el manteniment del patrimoni costa molts diners, és evident que sí. Aquí hi ha moltes institucions implicades, però clar, coses que li afecten també directament a l'Ajuntament és la falta de personal, no?, per atendre, doncs, en fi, tots els monuments que depenen del Museu d'Història de la ciutat. I aquí tenim, doncs, casos evidents com Casa Canals i Casa Castellarnau, que moltes vegades no han pogut obrir precisament per falta de personal. Amb això hi ha alguna solució més o menys immediata o són solucions a mig i llarg termini? Ara hem contractat sembla que són 10 persones, si no m'equivoco, no recordo malament, per a cobrir, diguéssim, les baixes o les necessitats que tenim a nivell de personal de cara a l'estiu, però evidentment la plantilla, i això ho hem demanat fa 2 setmanes, ha de ser de 50 persones de manera habitual, si comptem amb el Port de Tàrrega, que cobrirà a finals d'any. Per tant, necessitem 50, tenim 37. Per tant, falten al voltant de 13 persones que ara han contractat, algunes és veritat, però al voltant de 50 persones en total per garantir un servei de qualitat. I fins que no s'entengui això, aquesta ciutat no funcionarà a nivell de servei de patrimoni. Ara bé, també li dic, des del govern municipal estem fent tot el possible per contractar nova gent i li agraeixo moltíssim al conseller Fortuny en la seva feina, però ens trobem amb una llei d'estabilitat pressupostària de fa 10 anys, pràcticament, que és la famosa l'Arsal, tot això que t'impedia contractar més gent des de l'administració pública, bla, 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 doncs això ens impedeix contractar més gent i omplir els departaments que necessiten personal. Mm-hmm. Abans d'anar acabant l'entrevista, deixo la Tàrraco Romana i deixo la Peralta i li pregunto per una casa molt desconeguda en aquesta ciutat, que és la Casa Fontanals. La setmana passada em vaig tenir l'oportunitat de fer una visita amb un grup de tarragonins i tarragonines situada a la part baixa, al costat de la plaça dels Carros. Aquí hi ha una proposta del propietari de la casa de fer un centre d'interpretació de la Tarragona al segle XIX. Sempre ens omplim la boca molt de Tàrraco Romana, però hi ha altres èpoques de la nostra història que queden més arraconades. Mm. I
em consta que això ho ha fet arribar a l'Ajuntament. Vostè com veu aquest projecte, aquesta proposta? Ho veig tan bé que estic personalment treballant i encargant-me d'aquest projecte a nivell d'Ajuntament. Per tant, fixa't, miri si ho veig tan bé que estem darrere, hem pagat ja un avantprojecte perquè ens digui què s'ha de fer allà i com està aquest edifici. I la meva intenció, evidentment, no a curt termini, sinó a mig termini, és que això sigui un centre d'interpretació de la part baixa i del món del vi, del comerç del vi, al segle XIX. Estem treballant setmanalment amb el Francesc Gassó, al que agraeixo moltíssim la seva feina d'investigació, perquè ja vostè sap que ha sigut immensa. I aquí estem. Ara, la setmana passada vam parlar, ja volem encarregar el projecte per adequar aquesta casa a un centre d'interpretació, i jo crec que sortirà molt bé, perquè a més la part baixa necessita un pol d'atracció cultural en aquesta zona. Mm-hmm. Doncs ens quedem amb... I recomano la visita, evidentment. Amb aquest anunci, sí. El que passa que recordem que és una casa personal i que les visites les fa el mateix propietari, Francesc Gassó. Però de moment ens quedem amb aquesta intenció de fer un projecte realment per convertir aquella casa en un centre. És la idea. I de fet, sé que la denominació d'origen Tarragona, de vins, està interessada en un lloc, un espai a Tarragona per ficar-se, i jo entenc que aquest espai podria ser molt... Vaig acabant, senyor Pinedo. Quina valoració fa després de 3 anys a l'Ajuntament de Tarragona? Una valoració més política, política i personal alhora. La valoració política personal és que hem fet molta feina, molt bona feina, hem patit moltíssim una pandèmia, amb una guerra, amb mil històries que ens han endarrerit i retrasat moltíssim, però crec que la valoració és positiva. Jo em posaria fins ara un 7, un 8, i la conclusió és que Tarragona necessita 1, 2 i 3 legislatures per arreglar tot el desgavell que tenia a nivell de patrimoni. Necessita molts anys, diu. Diversos mandats municipals, però jo li pregunto, i la prioritat, la seva prioritat per aquest últim any de mandat, si li haguessin de dir triï un tema, un projecte que hem de completar abans que acabi aquest mandat municipal. És que els hem d'acabar. Acabarem a Gapito, acabarem Porta Tàrraco, acabarem el Fortí de Sant Jordi, que vostè podrà visitar-lo, si tot va bé, enguany, obert per fi després de molts anys, i l'amfiteatre. Amb això estarem molt contents i haurem començat també a finals d'enguany o a principis del que ve Pretori, Fòrum Colonial i Quinta de Sant Rafael. Mm-hmm. Per tant, l'objectiu, ja acabo, és donar-li un gran gir al concepte i a la gestió del patrimoni de Tarragona. Clar, m'ha citat el Fortí de la Reina i continuaria... Fortí de Sant Jordi. Fortí de Sant Jordi. Sí, perdó. M'ha citat el Fortí de Sant Jordi i ara seguiria l'entrevista ja molta ja estona. Que... Però sí que li pregunto, què faran al Fortí de Sant Jordi? Molt ràpid. Obrir-lo. Tenim el projecte, l'obrirem i podrem fer concerts, activitats culturals, tot el que la gent vulgui, passejar, i això puc garantir gairebé que això, abans que acabi l'any, estarà obert. I tenim diners? Sí. I tenim personal? Ja que li preguntava si té personal. Tinc tot. Uh-huh. Tinc tot. Estic molt content amb aquest projecte perquè tinc tot ja preparat i només falta executar-ho. En fi, ho deixem aquí perquè seguiríem parlant durant molta estona amb Armand Pinedo de temes relacionats amb patrimoni, però déu-n'hi-do, avui hem fet aquesta repassada ràpida, més enllà de parlar i de recordar que arriba Tàrraco Viva i que el proper diumenge s'estrena la 24a edició d'aquest festival. Però avui hem parlat, insisteixo, de molts temes amb el conseller de Patrimoni de l'Ajuntament de Tarragona. Armand Pinedo, moltes gràcies. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Fins la propera. Gràcies. Adéu. Avui, Armand Pinedo, el protagonista, el convidat del Bon Dia a Tarragona.